que no arriba aquí. Ja vinc, ja vinc. Sí. Mira això. Jo havia vingut per aquí, ja me'ls va portar per dintre. Està per dalt. I vam anar fins a... Però no a l'escaradassa aquesta. I vam fer les ermites. A Sant Antoni tu tampoc l'has vist? Està una mica desviada. Sí, jo l'he vist. No, hòstia, és veritat. No em banyes, Joan? Si puc agafar la bola o fer un zoom màxim. Vas agafar la bola? És xula, la bola aquella. Thank you very much.